és el cas de les obres de Sixena. El president de l'Aragó està disposat a arribar fins on calgui perquè Catalunya li torni les 44 peces que reclamen. Y si eso requiere plantearle a la juez que lo haga a través de la actuación de la Policía Nacional, lo haremos sin ningún género de dudas. Això ho ha dit el president de l'Aragó exactament a Vilanova de Sixena, on s'exposen en públic les obres que sí que han retornat a l'Aragó. Però, evidentment, aquestes paraules i aquesta exigència, segons el president de l'Aragó, expoliades per Catalunya, porten cua. Jordi Julià, què hi dius? Bona nit. Bona nit, Josep. Doncs sí, són 51 de les 95 obres les que ja estan aquí, com per exemple aquesta que tenim aquí darrere nostre, les que ja han arribat aquí a Sixena. Encara s'esperen amb ganes, segons ens han dit des del govern d'Aragó, aquestes 44 obres que estan al Museu de Lleida i que podrien arribar via judicial en els propers mesos. El ambiente de Barcelona, por la proximidad del mar, es un ambiente salino. Es verdad que le puede afectar muchísimo más allá a las pinturas que aquí. Y luego, yo de lo que me quejo en el Menac es de que lo visita muchísima gente. I això le afecta a los pigmentos de les pintures. Feia 46 anys que aquestes obres no tornaven aquí al poble. Per això hi havia molt d'entusiasme entre els veïns de Sixena, de Villanueva de Sixena, per veure aquestes obres que ja es poden visitar des d'avui mateix. Tots els caps de setmana es podran veure. Per això hem parlat amb els veïns i això és el que ens han comentat. El patrimonio es de Villanueva de Sixena, de las monjas. No es de Barcelona, ni de Lérida, ni de... No, señor. Hace días que se reclaman, pero no lo sueltan. Que el lugar de ubicación es el monasterio de Sixena. No pedimos nada de lo que el monasterio no estuviese. Ni igual me da que sea el consejero de Cultura como que sea el que quiera. Que lo devuelvan, que nuestro es. Que lo devuelvan, que nuestro es.